Benvinguts i benvingudes a la Casa del Joc. Avui us portem també un vídeo una mica diferent on parlarem d'un joc de l'editorial Guerra de Mitos, el Tesauro. I si us esteu preguntant doncs, de què va, el Xus segur que ens pot il·lustrar una mica, oi que sí? Bueno, una mica, no molt, El joc va de fer-te les ciències, de veure que saps les coses, no? Perquè has d'inventar-te, o no, depèn del rol que et toqui, una definició de diccionari d'una paraula que és supercomplexa de que la conegueu. Llavors, anem a explicar una miqueta. Val? Deies que hi ha uns rols, no? Hi ha uns rols, sí. Mira, els ensenyem ara molt ràpidament. Hi ha tres rols, dues cartes diferents. Hi ha la persona que para, que li direm el sapient, la persona que ha de saber la definició de la paraula, ja veureu. Quan et toca a tu, vaja. Exacte. Hi ha el brillant, que ha de donar la definició de la paraula adequada, la correcta, la que toca, i els oradors, que el que fan és tot el contrari, s'han d'inventar una definició. Anem a explicar una mica el joc, si de cas. És molt senzillet, no té gaire complicació. No, tranquils, un momentet. Llavors, et fica a la taula les fitxes aquestes amb un 3x3, que són temes diferents, no sé, hi ha geografia, hi ha biologia, el que sigui, i llavors hi ha una persona que para. O sigui, jo aquí em perdria una mica perquè hi ha uns temes que no sabria com identificar-los, però també és la gràcia, perquè dona amplitud. Sí, bueno, tu pots més o menys inventar o pots ser molt precís i mirar les instruccions i què vol dir exactament una. Això és botànica. D'acord, jo havia entès que era una altra cosa. Doncs bé. Jo m'ho inventaria tot. A l'hora de la veritat la gent fa una miqueta freestyle, I res, anem a preparar, doncs, una persona és el sapient, per tant aquest no se'ls reparteix cartes, i els altres sí que se'ls reparteix. Quantes es reparteixen? Doncs mira, fem un supòsit de 4 jugadors. Doncs agafaríem 3 cartes d'orador, com tinc aquí, i una carta de brillant. Es barregen, es reparteixen, i ens en sobrarà una carta, perquè el sapient no té carta. Dic que eren 4 jugadors, per tant només es reparteixen 3, doncs una fora, i tothom tindrà un rol. I és tan senzill com el jugador de l'esquerra, que ets tu en aquest cas, agafes una carta de diccionari, que és aquesta d'aquí, si la vols ensenyar. Això m'ha semblat com de mac, Si vols ensenyar la carta al públic... Sí, miri, les d'acords. Hi ha dues paraules. És una baralla de cartes on aquí hi ha dues paraules. Si les girem veurem la definició de cadascuna. La gràcia és que tothom pot veure quina paraula hi ha aquí, però només les persones que hem de veure la definició la podem llegir. Sí. Perquè el sapient no sap la definició, només sap com es diu la paraula. En aquest cas hauria de triar entre dermesto i quimosina. No tinc ni idea de què és. Hem de dir que el joc està en castellà. Si ho voleu inventar una edició en català, ens la passeu i així ens jugarem també un dia. Sempre a favor de reeditar jocs i que surti en català. Tria. Bueno, en realitat hauries d'escollir tu. Trio jo, sí, el de l'esquerra del sapient. Jo faig de sapient ara, de la persona que ha d'endevinar. Jo triaré dermesto. Va, doncs ara tu el que faries és agafar la carta i miraries la definició de dermesto sense dir-la, te la llegiries, i segons si ets, que ara no ets res perquè no han repartit, si ets un orador, t'hauràs d'inventar una definició completament diferent d'aquesta, o si ets un brillant, t'hauràs de memoritzar aquesta definició. D'acord? Hi ha una cosa, si ets orador i t'has d'inventar la definició, si t'hi fixes, en la definició que tens a la carta hi ha un símbol d'aquests que tenim aquí. Doncs tu hauràs d'agafar un símbol diferent del que hi ha allà. Diferent en cas que sigui orador. En cas que siguis orador, diferent, exacte, perquè te n'has d'inventar un. D'acord. En canvi, el brillant haurà d'agafar el símbol que pertoca aquí. D'acord. I he de dir la definició que surt aquí, si sóc brillant, Sí, t'has de memoritzar més o menys, a veure, memoritzar... Mentre no menteixi, exacte. Exacte. I així, quan tu tinguis ja memoritzat i hagis agafat la fitxa, li passaríem al següent jugador la carta. Si és orador, doncs s'agafaria una fitxa diferent de la definició i s'hauria d'inventar una definició. Si és brillant, doncs igual, i així tothom, vale? Mira, farem una cosa. Jugaré amb tu, però jugaré amb el públic també. Vale. Dermesto, jo diré 2 definicions. Vale. Sí? Vinga. Hauràs d'encertar, igual que el públic, a veure si després a la caixa de comentaris poseu a veure si l'heu encertat o no. Haureu d'encertar quina és la definició bona i quina és la de mentida. A veure si us la colo. Vale, fes. Prova? Fes. Vinga, va, a veure, deixa'm un minut perquè pensi... En cada definició m'has d'agafar la... He d'agafar un símbol, n'agafaré 2. Un serà el que posa aquí la carta i l'altre no. Vale. Sí? D'acord. Ja ho tinc. Sí? D'acord, n'agafo 2, Agafes 2. Recordeu, dermesto.
He agafat aquestes dues fitxes. Vale. Vaig a fer la primera, amb aquesta. Val. Dermesto és un insecte que fa malbé la roba i que viu en alfombres. Catifes, perdó. Vale. I l'altre? I l'altre és un estri especial que fan servir a cirurgia per fer incisions a la pell. A veure, segur que m'equivoco, Bueno, Sí. donem 3 segons per ficar els comentaris a la caixa. 3 segons, quina triaríeu? Amb quina et quedes, tu, Xus? Jo em quedo amb la del primers auxilis, que era el de la pell, perquè sembla de dermatitis i tot això, però sembla de pell. Jo per això et diria aquesta, però ni idea, O potser saps que s'assembla a això i me l'has enganyat, però bueno. Doncs redoble de tambors. Era l'insecte! Oh, tio, en sèrio? Insecte que Que es ràbia, cria tio. en despenses i on hi ha restes d'animals, fa malbé catifes i pells. Ostres, bueno, si vols ensenyar la carta perquè ho vegi la gent. L'ensenyo, jo mai enganyo, almenys mentre jugueu. Doncs si ets brillant, hauries agafat l'icona d'aquí, que és el porc, com has fet, i Exacte. si no una altra. Llavors, anem a la puntuació? Anem a la puntuació, sí. És molt senzilla. En el mateix cas que hem fet abans i tot, val? Si jo sóc el sapient i dic, tu, Marc, has dit la veritat, perquè has d'assenyalar qui diu la veritat. I efectivament era la definició que tocava, doncs jo m'emportaria la carta aquesta, de la definició, com un punt meu. És un punt, no? Sí. Llavors comencem una nova ronda, el següent seria el sapient, tornem a repartir els rols, etc. Què passa si m'equivoco? Et dic que ets tu i no ets? Doncs que tu t'emportes la carta perquè m'he confós amb la teva definició. Com te l'he colat, no? Com ha sigut el cas anterior. Punt. I llavors doncs, hi ha una tercera opció que tu pots dir que cap dels presents era el brillant, el que feia la definició exacta. Exacte, perquè recordem que hi ha una carta més dels jugadors que tenen rol, per tant, hi ha la possibilitat Que no hagi de sortit. que el brillant s'hagi quedat a fora i que tothom digui mentida. En aquest cas, si jo dic que no hi ha brillant, que us ho torna tots bojos, i efectivament és així, doncs em quedaria la carta com a punt. Però si m'equivoqués i resulta que hi ha un brillant, el qui és brillant s'emporta la carta com a punt. D'acord. Llavors, les normatives aquestes. Pot decidir quantes rondes voleu fer, dir, va, tots una vegada i... Clar, això t'anava a preguntar, perquè això quan s'acaba, fem una ronda, fem dues, hi ha un nombre estipulat, no ho sé. En un principi mínim fer una ronda perquè tothom pugui fer tots els rols, però pots decidir, ei, fem 2 voltes, va. Però sí que estaria bé acabar la volta. D'acord. No sé, a mi m'ha quedat molt clar, a vosaltres us ha quedat clar? Jo no tinc dubtes de com jugar al Tesauro, és bastant senzill, no... Sí, és facilet i fas somriures, perquè comences a dir coses, vas d'allà en plan... Sí, és uns texts grecs que es van fer a l'època de Mesopotàmia, que no té lògica, el que acabo de dir ara, vale? No té cap mena de lògica, però tu dius amb convicció i coles. Vull dir... Home, t'he colat que era un estri, un tipus d'incisió a la cirurgia, no sé què. Bueno, clar, però és que Dermo és pell, jo sabia que venies per aquí. Està guai. Mira, jo sóc una bona persona i em sap greu que te l'hagi colat. Et donaré l'oportunitat, si vols, de fer-ne tu una i tenir l'oportunitat d'almenys tenir la venjança. Em vols humiliar, Qui sap, podria ser que... Va, si a casa què farem? Què podem fer? Un dia d'aquests farem un directe al Twitch, a streaming, i si et sembla, doncs, que la gent també pugui dir si és veritat, és mentida i aquestes coses i poder jugar. Els avisem, per això? Sí, de fet, ja us direm us fiquem aquí la direcció, segurament està sortint per aquí per pantalla, del nostre canal de Twitch i podeu-nos seguir i anireu veient els directes que fem, no? A mi em sembla genial i ens ho passarem molt bé, tant públic com nosaltres aquí jugant. Té una pinta. Doncs res, si us ha agradat, doncs el clàssic, doncs like, subscriure-us, aquestes coses, que sempre ens doneu molt suport i ens veurem en el proper vídeo.